Hola, ahir em vaig escapar al Palau de la Música Catalana per assistir a l'acte de lliurament del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a Albert Janer. La seva definició és referent indiscutible, creador silent i treballador incansable per la llengua catalana de tarannà humil, modest i determinat. Els encarregats de fer-nos un tastet de la seva obra i la seva vida foren els intèrprets Anabel Castan, Esther Cort, Marc Tarrida i els músics Alba Careta i Sebastià Gris. Albert Janer, a banda de ser un dels pilars de la revista Cavall Fort, és autor de nombroses traduccions i adaptacions d'obres infantils i juvenils com els mítics Barrufets. La seva bibliografia també inclou diversos manuals de gramàtica i fins i tot poesia. I la seva adaptació de l'Odissea rep el 2009 el Premi de la Crítica Serra d'Or de Narrativa Juvenil. En poques paraules, Albert Janer és un picapedrer de la llengua. Enhorabona a ell i a tots els herois silents que són pilar i estructura.